L'handbol Escova torna a perdre els dos partits de cap de setmana esta vegada contra el Granollers Atlètic. Dissabte l'Escova competí fins al final gràcies als 9 gols de Maria Ventura i als 6 de Carla Martínez. Per un parcial de 3-0 als últims minuts es va situar en 26-23 definitiu. Ahir la primera part ens va costar una mica i la segona ho vam remuntar bastant bé. Tot i que vam perdre de 3, valoro més positivament el partit d'ahir que el d'avui. Diumenge el desgast del dia anterior es va tornar a notar i l'Escova caure perdent per 25-31. Una altra vegada la primera part s'ha fet una mica més costa amunt i la segona ho hem tingut allí, ens hem ficat també a 3, si no m'equivoco, però finalment no hem pogut guanyar i s'ha donat una mica el partit. Sí que hem intentat fer un altre tipus de defensa per a veure si ho podíem solventar, recuperar una mica més de pilotes, però bueno, ens ha passat una mica de factura la càrrega d'ahir, que ho vam donar tot i avui, bueno, hem fet el que hem pogut, però no ha sigut suficient. D'aquí dues setmanes, les esconenques s'enfrontaran a l'handbol Martorell en una doble jornada clau. L'Escó ara és penúltim en 3 punts, els mateixos que el Martorell, que estan en una posició per sobre.